indrets possibles i perquè sobretot la ciutadania de les nostres illes mos senti com l'opció propera que som i desitjam ser, perquè és la vocació que té la nostra formació. Ara més és una formació que es va constituir fa poc, com us he dit, per donar solució real, sense retallades ni exigències ni prebendes que ens puguin posar cap partit d'àmbit estatal, per donar solució als problemes que tenim a Balears. Però no només en els problemes, perquè els polítics solen parlar molt de problemes, però també hem de parlar d'ambicions, de desitjos, d'il·lusions, de perspectives, de futur. D'això és del que hem de parlar les formacions polítiques quan tenim ganes i aspiracions de tenir una bona representació, en aquest cas a Madrid. Ara més es presentarà les eleccions generals en el Congrés, això serà l'any que ve, si no hi ha cap novedat ni cap entrebanc, i per tant, en el moment que ho facem, estem convençuts i convençudes que tindrem aquesta representació, aquest diputat o diputada, que farà una feina excel·lent i que farà una feina absolutament necessària i indispensable per tots nosaltres. Dit això, avui hi ha persones que també estan seguint aquest acte en directe a través del canal de YouTube d'Ara Eivissa, en els quals aprofito també per donar la benvinguda i que esperam que aquest acte se'ls faci amè i que el puguen també gaudir d'alguna forma des de casa i amb tranquil·litat. I dit això, vaig a explicar-vos de què va l'acte d'avui i per què començam en l'activitat d'Ara Més a Eivissa parlant d'habitatge i parlant d'emergència d'habitatge i parlant d'exclusió residencial i parlant també de totes les derivades i totes les casuístiques que s'estan donant amb aquesta qüestió, que jo vull dir i vull incidir en que fins fa poc s'ha vist com un problema dels altres. Què vol dir un problema dels altres? La percepció de residents de les Illes Balears fins fa poc ha estat que la manca d'habitatge era un problema exclusiu de les persones en risc d'exclusió social, de col·lectius vulnerables, de persones migrants, etc. I no és per res així, i és per això que començam a veure que la dimensió de la manca d'habitatge i de la precarietat de l'habitatge existent i disponible ja és una qüestió que transcendeix el problema que des d'aquí enteníem, i d'una manera simplista, que era dels altres. No és dels altres, el problema és de tots, és de tots. Des que som nascuts aquí, des que no ho som, i en qualsevol cas, des que volem residir a Balears i tenim un problema greu per fer-ho amb els sous que tenim, amb l'evolució de l'activitat turística, de com es desenvolupa i com això també ens obri a una altra pregunta, és a dir, el fet que hi hagi tants de representants polítics, i no ho dic per cap dels que són aquí, però hi ha molts de representants polítics que treuen pit del fet que tornem a tenir el número d'arribada de turistes que teníem el 2019, prepandèmia, uau, quina meravella! Com si això fos garantia d'una millor qualitat de vida de les persones que vivim a Balears. I com si això fos garantia de que els problemes que podríem tenir han quedat resolts, simplement pel fet que cada vegada arriben més turistes i més turistes i més turistes. Per tant, si només valoram i només mesuram la nostra qualitat de vida en termes d'arribades de turistes i en termes de despesa per turista, crec que el que tenim és un viatge terrible de la realitat. D'això també en parlarem. I per tant, com que jo no parlaré més ara mateix, el que he de fer és presentar els ponents, crec que són 3 persones amb total autoritat per fer-ho, evidentment, i que per això els hem convidat, perquè ara més es vol fer ressò d'aquesta problemàtica i pensant que per fer-ho s'han de tenir dades, que no es poden fer polítiques a cegues, que no es poden fer polítiques simplistes, com per exemple pensar que el problema de l'habitatge a Balears es resol fent habitatge social. I ja està, vull dir, tot es limita en aquest concepte, i no és cert. Ja veurem que no és així i que s'ha de tenir una visió molt més ampla. Per tant, començo presentant en Arturo Coego, és el responsable de Housing First de l'associació Provivienda, ell ve de Madrid, té una experiència dilatadíssima dins aquest àmbit, evidentment, i ens explicarà com el tercer sector, ho dic a grans trets, com el tercer sector ha de ser un actor primordial en la gestió pública d'habitatge i en les polítiques públiques d'habitatge.
Després, Neissa Nadal, ve de Mallorca, és sociòloga, és membre de l'Observatori Social de les Illes Balears, que depèn de SEUIP. És un observatori que vull posar en valor perquè fa una feina i té una funció importantíssima, que en el tema de dades. Si no hi ha dades no es pot tenir un bon diagnosi, si no hi ha una bona diagnosi no es poden fer bones polítiques. Per tant, fer polítiques a cegues ja hem vist quins resultats dona. I per tant, crec que també és molt important que posem dades, posem llum, de quina dimensió estan parlant, a qui afecta, com afecta i en quina mesura afecta. I després també tenim el gust de tenir en Miquel Puig, que és doctor en Economia, que és escriptor, que és molt conegut dins l'àmbit econòmic i evidentment també dins l'àmbit polític, com a regidor que és de l'Ajuntament de Barcelona i passa a ser dilatadíssima també experiència política. Per tant, per la part que correspon a Miquel Puig, parlarem qüestions que també ens faran fer preguntes. Ens faran fer-nos preguntes i crec que són preguntes que s'han de fer i que són molt necessàries. A partir d'aquí, com ordenarem aquesta intervenció? Es tracta d'un col·loqui, hi haurà una intervenció inicial d'entre 12 i 15 minuts, no posarem cronòmetres a ningú, evidentment. Començarà Neissa Nadal, continuarà en Arturo Coego i continuarà en Miquel Puig. I després, una vegada que cadascú hagi fet la seva intervenció, obrirem un torn de preguntes. Per tant, crec que es tracta que tinguem un bon feedback, que tots ens sentim còmodes i que puguem parlar amb naturalitat i amb serietat i amb rigor de tota aquesta qüestió. Per tant, endavant. Gràcies, Sílvia, per aquesta presentació i gràcies a la veient també. Claro, que estem en la memòria. Hola. Hola? Sí? Vale. Bueno, no me vull estendre tampoc molt perquè no li vull treure temps als altres ponents per xerrar. Però sí que m'agradaria xerrar de 3 idees que jo crec que engloben bastant bé la problemàtica actual de l'habitatge, que no és la mateixa problemàtica que hi havia fa uns anys. Primer començaria per dir, nosaltres a l'observatori, que evidentment sí depèn de la universitat, nosaltres ens fixem sobretot a estudiar temes de vulnerabilitat, de pobresa, de desigualtat. I clar, el que xerràvem abans, hi ha cada vegada més indicis que apunten a que hi ha una relació cada vegada més directa entre l'habitatge i la pobresa. No només en l'accés en el mateix, que també està complicat perquè hi ha cada vegada uns preus més alts i de més, algo que després podrem debatre i estendre'ns en aquest tema, però sobretot també del manteniment del mateix, amb un context inflacionista de preus i de més que no se pot passar per alt. Aquí m'agradaria detindre'm un poquet, però insistit que tampoc llevaré molt de temps a les altres ponentes, però clar, la preocupació de l'habitatge, bé, segons el baròmetre del CIS, del FIS, del Centro de Investigaciones Sociológicas, s'ha quadriplicat la preocupació, la percepció de què me preocupa o què m'afecta personalment. Aquesta pregunta se fa directament així. En un any, de 2021 a 2022, s'ha quadriplicat la problemàtica percebuda per la gent. Vull dir que al final no només és un problema de... Jo crec que, i a més, aquesta és una opinió o una inferència meva com a sociòloga, però crec que també s'augmentaria si dintre de la vivienda comencéssim a entendre també el manteniment del mateix, que crec que també aquí hi ha molt a xerrar. M'agradaria, i això també ho dic perquè a vegades no ens posem a xerrar d'uns temes de la política que no preocupen a la ciutadania i el que preocupa realment se deixa en un calaix i no interessa massa abordar-ho. No ho dic en termes generals, però sí que ho sabem que se deixen de temes per gestionar. Després m'agradaria xerrar també d'una segona idea forta, és que a Balears tenim un problema estructural, condicionat d'una manera molt directa també pel model que tenim econòmic. Nosaltres vivim del turisme que genera uns beneficis que són prou destacables i no se poden desdenyar, però també genera una gran quantitat de problemes que tampoc hi comencen a posar-se o a surar i comencen a fer més nosa que una altra cosa. I jo crec que ara s'ha de posar sobre la taula d'on venim i per què tenim aquest problema també.
Estructural també ho dic perquè la població ha pujat moltíssim, precisament perquè és una comunitat autònoma rica, i quan dic rica també m'agradaria fer un acte de reflexió, no? Us convido a reflexionar de què vol dir aquesta comunitat rica quan som la tercera comunitat autònoma amb més desigualtat a Espanya. Llavors rica, però hauríem de posar, no, en una balança realment el que vol dir aquesta riquesa o cap a qui va. No estic descobrint res nou, segurament, però crec que és important també situar-ho. I llavors també tenim un problema estructural d'habitatge, perquè tenim habitatges molt petits, de fet som una de les comunitats autònomes amb habitatge més petit, som una comunitat autònoma amb habitatge més precari, i la dignitat d'aquest habitatge, no? Moltes vegades que està en la línia del que estic apuntant. Només entre 2019 i 2020 s'ha augmentat 8 punts la indignitat del mateix, no? I sempre, des que nosaltres recollim això, que al voltant del 2010 més o manco, 2010, 2011, 2012, sempre està per damunt d'Espanya, la indignitat de l'habitatge. I ja per no estendre'm gaire, perquè si no llevaré temps, no, als altres participants, pues, també m'agradaria dir la tercera idea, que aquesta crec que també enlaza mucho un poco con lo que tú vas a contar a continuación, que és aquesta punta de l'iceberg, no, de que xerram quan xerram de l'exclusió residencial. Una cosa és sensellarisme, que és una part i molt important i que tampoc s'estudia suficientment. De fet, bueno, ara luego tu vas a entrar més en detall, però clar, l'exclusió residencial hi ha unes categories, no? Que és la categoria ethos, que en Arturo vos explicarà molt millor que jo, segurament, però clar, són un munt de categories, només tenim informació, relativament informació, perquè ja vos dic que tampoc s'agafa, tampoc s'estudia com hauria de sensellarisme, que vol dir no ten llar, però l'exclusió residencial va molt més enllà, és molt més extensa. Què passa? El problema més greu, evidentment, ho has dit tu abans, Sílvia, no hi ha dades, i si no hi ha dades, difícilment podem no només proposar, sinó que difícilment podem avaluar el que s'està fent, perquè si no tinc una referència de dades tampoc puc ni millorar el que estic fent, ni entendre d'on partim, ni entendre cap on anem. Vull dir que acadèmicament és un desastre en aquest sentit, no? I políticament crec que és un poc un callejón sin salida. Jo crec que s'estudi en aquest sentit és fonamental. Luego ya, si queréis, entramos en el debate o demanau, tengo un munt de dades, però no puc dir-les totes. Bueno, lo primero de todo quería pediros disculpas porque voy a hablar en castellano, me encantaría poder hacerlo en catalán, pero no os merecéis el destrozo que haría, o sea que gracias por la comprensión. Y lo segundo, bueno, dar las gracias a Aramés, a Silvia en concreto por la acogida, por la invitación. Se agradece mucho y deseamos toda la suerte del mundo a esta aventura que empezáis. Siguiendo un poco lo que decía Isa sobre la importancia de generar datos, de generar evidencia, yo tengo la suerte de ahora mismo pues, estar en el comité ejecutivo de FEANCHA, que es la Federación Europea de Entidades que Trabajan con Personas Sin Hogar, y una de las principales misiones de FEANCHA en este curso, digamos, es apoyar la plataforma de combate contra el sinhogarismo, la plataforma europea de combate contra el sinhogarismo que ha lanzado la Comisión Europea en junio de 2021. Y precisamente una de las líneas de actuación, una de las líneas de trabajo de esta plataforma es generar datos. Por una parte, quieren pues monitorizar políticas de sinhogarismo, por otra parte, facilitar acceso a fondos europeos, por otra parte, generar aprendizaje mutuo entre todos los actores de sinhogarismo, pero sobre todo generar datos. Y os voy a dejar un dato, valga la redundancia, para que veáis la importancia de ello.
En el próximo mes de noviembre saldrá la nueva encuesta del Instituto Nacional de Estadísticas sobre personas sin hogar por primera vez en 10 años. La última es de 2012. Con esto os podéis hacer una idea de lo precario que es llegar a acertar en la tecla para solucionar problemas de vivienda más extremos como el sinhogarismo, digamos, de calle, ¿no? El Ethos 1 o Ethos 2, que es pernoctar en albergues, ¿no? Si no hay datos, difícilmente vamos a poder acertar en las políticas, ¿no? Entonces, me sumo totalmente a la conclusión que comentaba la compañera. Luego también, un poco mi participación hoy quería centrarla sobre la vivienda asequible, ¿vale? Al final, entendemos que el contexto ahora mismo es grave. O sea, yo coincido con Silvia y su equipo a la hora de plantear este tema como un tema central porque nos preocupa a todas y todos. Ahora aterrizando aquí en Baleares, especialmente en Ibiza, puedo palpar la gravedad y la complejidad del problema, con lo cual entiendo que estamos todos pues, preocupadas en buscar soluciones, ¿no? Para empezar, yo creo que es importante distinguir que la vivienda social es vivienda asequible, pero no toda la vivienda asequible es la vivienda social. Parece fácil, pero bueno, está bien empezar haciendo esa aclaración. Y la pregunta del millón es cómo generar vivienda asequible en el contexto actual, ¿no? Parece complicado, pero bueno, hay, digamos, algunos brotes verdes de los cuales ir tirando, ¿no? En concreto, tal y como introducía Silvia en su presentación, me gustaría hablaros del papel del tercer sector, el papel del sector no lucrativo para generar vivienda asequible. En principio se nos ocurren dos maneras, ¿no? Bolsas de vivienda asequible. Provivienda tiene una bolsa de 10 viviendas en Mallorca y en Menorca. Y por otra parte, Housing Associations, que para quienes no estéis familiarizadas con el concepto o con la figura, digamos, son organizaciones sin ánimo de lucro, valga la redundancia, pues que en otros países europeos, como en Reino Unido, como en Holanda, como en Bélgica, recibieron en la segunda mitad del siglo XX una gran transferencia de vivienda pública para que la gestionase, ¿vale? Todo esto sin todas las externalidades negativas que el sector privado hubiese hecho y motivada en primer lugar por la dificultad extrema de las administraciones públicas de gestionar todo ese parque de vivienda. Hay tres oportunidades en el contexto actual para generar vivienda asequible. Por una parte, me gustaría hablar del plan estatal de acceso a la vivienda. En segundo lugar, tocaremos un poco la ley estatal por el derecho a la vivienda. Y en tercer lugar, hablaremos un poquito de procesos de rehabilitación. Voy a decir un par de ideas sobre cada una de ellas para no aburrir, pero luego en el coloquio, en el debate, podemos profundizar en la que queráis. Sobre el plan estatal de acceso a la vivienda, que al final, bueno, es el 12º desde el 1956, o sea, ya van bastantes. Los planes estatales rigen las políticas de vivienda, pero las competencias, como sabéis, están en las comunidades autónomas. En esta ocasión, el nuevo plan estatal, que es de 2022 a 2025, tiene más presupuesto que el plan previo y está bastante orientado hacia la generación de vivienda asequible. Hay una fuerte inversión, pero las comunidades autónomas deben escoger bien el programa que deseen implementar para promover vivienda asequible. Y entendemos que el tercer sector, las entidades no lucrativas, serían un gran aliado, un gran actor para gestionar ese parque de vivienda asequible. ¿Cómo? Pues por una parte ampliar las bolsas de vivienda, que hablábamos antes, que hay pues pequeñas experiencias o grandes según la zona, ¿no? Pero sí que se podría mirar de ampliar el parque de vivienda asequible, ya sea a través de cesión
por parte del Estado para la gestión de las entidades del tercer sector, construcción de nueva vivienda e incluso rehabilitación, de las que luego hablaremos. Luego, por otra parte, permitidme que coja estas notas. En cuanto a la ley por el derecho a la vivienda, imagino que varias de vosotras la conocéis, todavía no está aprobada, todavía está en fase de revisión, digamos. Las principales medidas que propone es la prohibición de compraventa de vivienda social y mínimo 30 años de calificación de vivienda protegida, regula zonas de mercado residencial tensionado y límites de subida de precios en esas zonas. Cuando hay un gran tenedor, y por esto entiende persona física o jurídica con más de 10 inmuebles, en una zona tensionada, los nuevos alquileres tendrán límite de precio máximo referenciado al índice de precios de referencia, etcétera, etcétera. Luego hay bonificaciones de IRPF. Y en el estado actual de esta ley, pues hay tres cuestiones que están un poco bloqueando o están pasando por dificultades o están pues haciendo difícil la aprobación. Por una parte es la regulación del precio del alquiler, imagino que nos suena novedoso, la prohibición de desahucios de familias vulnerables y la inclusión de todas las viviendas de la Sareb en el parque público de vivienda de alquiler. Entonces esto es un poco el panorama actual que os quería dibujar y presentaros también la idea del tercer sector como gestor de este parque de vivienda asequible, que quizás no estaba en nuestros esquemas, digo, como sociedad al principio, pero sí que la experiencia en otros países nos dice que es una opción a tener muy en cuenta. Después en la fase de preguntas podemos seguir charlando sobre el tema. Muchas gracias. Sí, jo tinc una presentació... Volen que us aparteu, jo com vols que et digui, no sóc responsable. Sí, volen que marxeu. Vale. Bueno, moltíssimes gràcies per haver-me convidat. Jo havia preparat una presentació i això obliga a aquest moviment. Jo sé molt poques coses, però crec que les que sé tenen algun interès i són les que presentaré. En primer lloc, la cara B del turisme és el nom d'aquesta jornada, no l'he posat jo. Crec que és interessant aquest nom perquè no podem oblidar que hi ha una cara A del turisme. El turisme és el que ha creat moltíssima riquesa, sobretot en llocs molt pobres. Jo no conec literatura de Balears, abans del turisme, però sí, hi ha molta literatura de la costa catalana, de la Costa Brava sobretot, i descriu una realitat d'una misèria material i moral molt gran. I per tant el turisme ha aportat moltíssima riquesa. Una altra cosa és que des de fa alguna dècada, dues amb certesa, probablement tres, jo crec que el creixement del turisme està creant més problemes que solucions aporta. I per tant, hi ha una cosa que ha aportat que és molt positiva, però aquest sistema és insostenible i està creant més problemes. Jo parlaré de tres problemes, n'hi ha més. Evidentment, hi ha temes mediambientals, hi ha temes culturals, etc. Jo no en parlaré, jo parlaré només de tres problemes. El primer problema és educatiu. Algú, com haig de fer? Jo faig així o com va això? Molt bé, vinga, d'acord. El primer problema és educatiu. I aquí, per exemple, hi ha el tema de l'abandonament escolar prematur, les persones que abandonen el sistema escolar a la que acaben la secundària obligatòria o abans. Bueno, Balears és rècord. Tot el litoral mediterrani és un problema la mar de gros. Balears és rècord. Era abans de la pandèmia ho ha millorat, però segurament transitoriament ja ho veurem. Balears, clar, era la número 4 a Europa dins de les 440 unitats administratives en què Europa divideix aquest assumpte. Balears era el número 4, darrere de Ceuta, de Guaiana, de llocs així. Això no es pot construir res sòlid, ni ric, ni pròsper amb una població que no estigui ben formada. I el litoral mediterrani, insisteixo, és un problema molt gros.
euros. Aquí he posat per comparació el País Basc perquè es vegi que no és un problema de les lleis educatives espanyoles. El País Basc té una taxa d'abandonament escolar plenament homologable als millors llocs d'Europa. I és Espanya, de moment. La bona notícia, bueno, això és la pandèmia, passa. La bona notícia és que això no té res a veure amb el turisme, o no és una maledicció del turisme, perquè hi ha llocs turístics a Europa que no tenen aquest problema. El Tirol austríac, amb el Tirol austríac no és només turístic, però és molt turístic i té una taxa perfectament fantàstica. I els Alps marítims, la zona al voltant de Niça, sí que és plenament turística i no té aquest problema. Per tant, no és una maledicció, és una conseqüència del nostre model turístic del Mediterrani espanyol. I on és més agut és a les Balears, desgraciadament. Probablement és més agut a Eivissa que a altres illes, però això no tenim estadístiques, però tot pensa que sí. El segon problema, jo no he fet així, però bueno, ja està bé. El segon problema, ara sí que ho faig, el segon problema és productivitat. Abans s'ha dit, som una comunitat rica. Home, sí, evidentment, no hi ha cap mena de dubte. Tu vas una mica al Camerún i evidentment t'adonaràs que som molt rics, no? Però dins d'Espanya, Balears està perdent posicions. Als anys 80, Balears era de llarg, la comunitat autònoma més rica d'Espanya. Avui ho és més el País Basc, ho és més Navarra, ho és més Madrid, ho és més Catalunya, ho és més Aragó i ho és més La Rioja. Tots aquests han anat passant perquè la comunitat autònoma de Balears ha anat perdent posicions. Per què? Per un motiu molt simple, perquè el turisme paga pitjor que els altres sectors econòmics. I si tu et bases en un sector que paga menys, doncs lògicament aniràs perdent posicions, no falla, no? La següent estadística és catalana, però suposo que les Balears no és diferent, té l'avantatge que es pot comparar amb altres sectors. Veuran que els dos mercats són els més baixos de llarg, que són els que són turístics. Les classificacions turístiques, si la mitjana són 30.000, veuran que el sector de l'hostaleria paga 16.700 i el comerç del detall 20.000. És veritat que en temporada alta pot pagar molt més, però clar, aquí s'ha de fer una mitjana anual per saber el que la guanya la gent. I això una cosa important és, això vol dir que Balears no està creant riquesa? No, Balears està creant moltíssima riquesa. Ara veurem. Perdoni, no, la bona notícia això també és. La bona notícia és que aquesta, podríem dir, pèrdua de posicions, relativa feblesa de la prosperitat generada pel turisme, tampoc no és una maledicció del turisme. I aquí comparo el Tirol, veuran que el Tirol l'any 2000, Espanya és 100, la ratlla de baix de 100 és Espanya, és la mitjana espanyola. Veuran que el Tirol l'any 2000 era molt més ric que Espanya i l'any 2019 segueix sent molt ric, més ric d'Espanya. No hi ha cap problema. Així com Balears és la mateixa corba que abans, una mica planada perquè hi càpiga el Tirol, no? Però va perdent posicions, en canvi el Tirol aquí no perd res. Per tant, aquí, i si tinguéssim estadístiques dels Alps marítims, probablement trobaríem el mateix. El que passa és que França dona molt poques estadístiques a nivell regional, per entendre's, no? Bé, per què les Balears... És que les Balears no crea riquesa? Sí, en crea molta. Miren, aquest gràfic és molt curiós, fixi's. L'any 2000 era 100, Balears produïa 100. L'any 2000 Balears produïa 100. L'any 2019 produïa gairebé 150. Escolti, això és molt, En 19 anys, passar de produir 100 a produir 150, això és molt. Home, la Xina va més de pressa, però en un país que ja és ric, això té mèrit, està molt bé. Si es fixen, el Tirol ha fet el mateix. El Tirol, si l'any el seu 100, si l'any 2000 era 100, el que produïa 100, l'any 2019 és pràcticament el mateix que Balears. 100 també, 140 i molts, 147 potser. Això està molt bé, és una gran generació de riquesa. Ara, vostès comprendran que l'important no és quan produïm, sinó és a quan toquem
i com ens ho repartim. No quant, perquè si no la Índia seria un país molt ric, perquè produeix molt. No? La qüestió és a quan toquem i com ens ho repartim. I ara anem a veure a quan toquem. Clar, aquí ja és diferent de l'anterior. Veuran que si a l'any 100 al Tirol tocaven l'any 2000 al Tirol tocaven a 100, l'any 2019 toquen a 130 i molt, 140. Bueno, no està mal. Els tirolesos han passat en 19 anys de 100 a 120 i tants, no? 128. Bueno, no està mal. S'han enriquit. Els tirolesos estan millor que l'any 2000. I els balears? Bueno, voluntàriament he posat la ratlla i no es veu el soterrani, no? Però veuran que Balears va pel soterrani. Va pel soterrani i al final emergeix aquí. De manera que els Balears estan de mitjana igual que l'any 2000. Bueno, no han tirat enrere, però estan igual que l'any 2000. No han avançat en aquests 19 anys, de mitjana. Toquen el mateix. Toquen el mateix. Com és possible que dues comunitats que han creat el mateix, una toquin a més i l'altra toquin el mateix de sempre, no? Bueno, doncs aquí veuen la població, perquè al Tirol són uns quants més i a Balears són molts més que abans. Són molts més a repartir. Si abans eren 100, ara són 150. No té res de particular que si abans produïen 100 i ara produeixen 150, toquin el mateix d'abans. En canvi, els tirolesos no. Els tirolesos són cada vegada més rics. És a dir, el model de Balears, en general el model turístic del litoral mediterrani espanyol, és un model en què ara, abans no, abans ho feia molt millor, però ara és un model que només sap crear riquesa a base de posar més gent a treballar. I clar, això, escolti, això no té mèrit, això no té gràcia, diguem, no té gràcia. Bueno, produirem el doble a base de posar el doble de gent. Home, no es tracta d'això, el que es tracta és que amb la mateixa gent de sempre en produeixis més, això se'n diu progrés. A Balears això no està passant. I en general a tot el Mediterrani turístic. Només som capaços de produir més a base de posar més gent. Clar, això és insostenible. Perquè vostès Balears, no podrà seguir creant gravem riquesa a base de posar més gent a treballar. Perquè no hi caben. No hi caben. És a dir, la riquesa que està creant Balears és una riquesa immobiliària. Això sí. És a dir, a Balears hi ha més riquesa ara que fa 19 anys, per descomptat, hi ha més pisos, cada pis val diners i per tant hi ha més coses. Però clar, crear riquesa immobiliària és insostenible. No es pot seguir creant això perquè l'illa s'acaba, perquè l'aigua s'acaba, perquè la superfície s'acaba, perquè tot s'acaba. I per tant aquest sistema, aquest model, és un model que ha estat molt bé en el passat, però que ara està creant més problemes de tota mena perquè és insostenible. I ara anem al tema de com ens ho repartim. De moment toquem el mateix. Però com ens ho repartim? Clar, aquest model és un model que beneficia a un grup social, que són els que tenen pisos, i els que tenen hotels, els que tenen patrimoni immobiliari. Per què? Perquè si tu en una illa i vas posant cada vegada més gent perquè és el teu model de creixement, òbviament els preus pujaran. Perquè a la que comencen a aparèixer ecologistes i gent sensible i tal, i diuen es pot construir, no es pot construir, no es pot construir, doncs evidentment si tu el teu model és posar més i més gent, que vol dir més turistes i més persona per atendre'ls, doncs evidentment els preus pujaran. I miren el següent gràfic, és un gràfic molt curiós. Mirin, agafant les dades de l'agència tributària, els eivissencs de la ciutat d'Eivissa, els eivissencs guanyen una mica més de diners que els saragossans mitjans, la ciutat de Saragossa. Aquí comparo la ciutat d'Eivissa amb la ciutat de Saragossa. I veuen que la renda disponible, és a dir, el que els hi queda després de pagar impostos, la renda disponible és el que li queda a la gent després de pagar impostos. Veuen que els eivissencs guanyen més diners que els saragossans.
Però si aquest eivissenc té la desgràcia de no tenir un pis en propietat i haver de llogar un pis, i aquest pis és uns modestos 60 metres quadrats, resulta que el que li queda és bastant menys que el saragossà. O sigui que en realitat el saragossà és bastant més ric que l'eivissenc. El saragossà mitjà és bastant més ric que l'eivissenc. Per què? Perquè l'eivissenc ha de pagar un lloguer més alt. I el model porta a que això s'acceleri cada vegada més. I d'aquí aquesta inquietud i aquesta... Llavors, escolti, aquí el que passa és que ha d'haver-hi un canvi mental. És difícil, o sigui, el més difícil és canviar les mentalitats. Durant 3 generacions, el turisme ha aportat riquesa a base d'aportar més turistes. Clar, una cosa que ha funcionat durant 3 generacions, que hem celebrat rècord turistes, cada vegada venen més turistes, tenim èxit turístic, etc. És molt difícil arribar a un moment de dir, moment, és que ara ja s'ha acabat. Ara ja no va d'això, ara va d'una altra cosa, perquè això ja no hi cabem. Llavors, per canviar aquestes idees, aquí hi ha 2 idees que s'han de posar en el cap de tothom. La primera és que el turisme no ens l'acabarem. No ens l'acabarem. Cada any al món hi ha algunes desenes de milions de persones que surten de la misèria i accedeixen a la classe mitjana. Cada any, diverses desenes de milions de persones accedeixen a la classe mitjana. Es poden comprar una moto, es poden comprar un cotxe, es poden comprar un pis per primera vegada a la història de tota la seva família. Aquesta gent, una de les coses que vol fer és visitar París, visitar San Francisco, visitar Nova York, visitar Londres, visitar fins i tot Barcelona i visitar les Balears. I cada any són milions de persones que s'incorporen. I en canvi cada any no s'incorporen destinacions turístiques, sempre són les mateixes. Eren les mateixes els nostres avis. Potser ara hi ha Dubai, que no hi era abans, però són les mateixes. Per tant, el turisme no ens l'acabarem. Aquesta foto, no sé si la coneixen, és una foto que es va fer cèlebre l'any passat, durant la pandèmia, a l'estiu, és Escaló del Moro, a Mallorca, on la gent va fer 4 hores de cua sota el sol per anar a un lloc que, al TripAdvisor i tots els llocs, diu és la cala que no et pots deixar perdre de Mallorca. 4 hores de cua. Per tant, posem-nos això al cap. Posem-nos això al cap. No ens l'acabarem. Hem de gestionar un excés de demanda, que és el somni de tot empresari, per descomptat. El somni de tot empresari. La segona idea és que, en canvi, el que sí que ens ha acabat és la gent. El turisme va servir per treure de la misèria a molta gent, famílies que tenien molts fills, que havien viscut sempre en la misèria i que es van poder fer cambrers i que van passar a tenir una vida digna, que no és poc. Però això s'ha acabat. S'ha acabat. Ara, ja, a Espanya, cada any es jubilen tanta gent com entra al mercat de treball. Ja no necessitem tenir més llocs de treball. Però cada any, això serà pitjor. D'aquí 10 anys es jubilarà cada any molta més gent de la que entrarà al mercat de treball. I per tant, deixem de pensar obsessivament que hem de crear més i més llocs de treball. No, perquè se n'han acabat els joves. El que hem de fer és crear millors llocs de treball. Hem de canviar la quantitat per la qualitat, però sobretot per un motiu demogràfic. Llavors, a veure, jo crec que aquí el turisme s'ha desenvolupat improvisadament. Venien els turistes, no sabien per què venien, no sabien què volíem, vam començar a construir, etc. Bueno, molt bé, hem fet el que hem pogut. De sobte vam dir que potser no podíem construir en aquella cala, s'havia de protegir aquella cala, doncs que protegim aquesta cala, ara hi ha els ocells, no sé què fem un aeroport... Això s'ha d'acabar, perquè l'espai és limitat. Ara prenem consciència de que les nostres illes, de que el nostre territori, de que tot és limitat, de que no hi cap tot. I per tant hem de planificar.
I la primera planificació és posar d'acord la política turística, la política urbanística i la política mediambiental. Posar d'acord les tres coses, no són tres coses independents. El primer que hem de dir és quants turistes caben a Eivissa, o a Formentera, o a Mallorca, o a Menorca. Quants turistes volem? Insisteixo, la xifra la posem nosaltres, perquè no ens els acabarem. Hem de posar la llista de dir números clausos. Són tants, no entraran cap més. I hem de posar-ho tenint en compte la política ambiental. Quina població podem suportar? Quanta aigua tenim? Quant d'espai disposem? Cada turista l'hem de mesurar, entre altres coses, en metres quadrats de plaques solars, perquè se suposa que les illes seran autosuficients i no emetran CO2. Per tant, s'hauran de produir la seva electricitat. Perquè en temporada baixa, els turistes és igual, però en temporada alta, en punta, cada turista hem de pensar que serà segurament 50 metres quadrats de plaques solars. Cada turista que vingui a passar una setmaneta. Doncs hem de saber quantes plaques solars volem tenir a l'illa, perquè cada turista serà tants litres d'aigua, quants deixalles volem processar, etc. Quanta aigua volem depurar. Hem de comptar. I per tant, cada turista genera treballadors. Aquests treballadors han de viure. I per tant hem de fer una política urbanística i de vivenda, de dir, escolta, necessitem tantes hotels, tantes places hoteleres pels turistes i tantes habitatges per a les persones que volem. El que no podem és seguir improvisant. Perquè tenia sentit, jo no critico el passat. Quan tu vens de la pobresa i el que et preocupa és que el teu fill surti de la misèria, escolti, fot-li fort, i que vinguin turistes, i vinguin avions, i vinga. Però quan tu ja no estàs en aquesta situació, si estàs en una altra situació completament diferent, has de canviar de mentalitat. I tu has de dir, has de posar ordre. Llavors, aquí hi ha 4 coses que s'han de fer, que són complementàries i que s'han de jugar amb certa habilitat. Una és, evidentment, hem de contenir les llicències de construcció, perquè no volem seguir creixent a base de portar més gent, perquè al final l'illa s'ocuparà. Hi ha un economista, que a la seva època era cèlebre, ja no és, que va dir, miri, només hi ha 2 menes de persones que creuen que una cosa pot créixer indefinidament, la que sigui. Només hi ha 2 menes de persones, els economistes i els rucs, perquè les coses no poden créixer indefinidament. Per tant, hem de limitar, evidentment, hem de contenir les llicències de construcció. Hem de contenir les llicències turístiques. No li poden dir a qualsevol que pot a casa seva posar un turista, perquè si una persona a casa seva posa un turista, a la seva habitació que està llogant o el seu pis que està llogant, no ho està llogant al treballador que ha de treballar pel turista. Per tant, no podrà ser. Hem d'augmentar el salari mínim, perquè ja hem dit, grans parts dels problemes del turisme és perquè el sector cobra poc. Hem de pagar més. I hem d'augmentar els impostos, per descomptar que hem d'augmentar els impostos, perquè al final la riquesa que porta el turisme ens l'hem de repartir entre 3. Els empresaris, els treballadors i la societat. Tots portem la cosa, perquè els turistes venen perquè hi ha una illa que està neta, que està protegida, que està cuidada, etc. Les 4 coses són necessàries, però s'ha de tenir en compte que cada una d'elles beneficia algú i perjudica algú. Les llicències de construcció, el gran beneficiari de les llicències de construcció és el propietari, és el que ja té l'hotel o l'habitatge. Aquell que li convé és que no es construeixi mai més, perquè si es construeix poc, els seus preus pujaran, naturalment. Reduir les llicències turístiques a qui beneficia és els empresaris. És a dir, si combatem els UTS o si combatem els habitatges il·legals, a qui estem beneficiant en primer lloc és a l'hoteler, naturalment. Evidentment, augmentar el salari mínim beneficia els treballadors i augmentar els impostos beneficia els contribuents. I això s'ha de jugar. Però el meu missatge és aquest. Hem de canviar de paradigma. No podem dir, ostres, ens ha sortit un problema d'habitatge, no sabem d'on. Home, sí.
vostès els ha sortit un pla d'habitatge perquè segueixen un model de creixement que no és el de Tirol, sinó que és el de Balears. I amb aquest model, evidentment, és inútil, sortirà aquest problema. I aquest canvi de mentalitat em sembla que és el més important que s'ha de fer. I moltes gràcies per no allargar-me més. Bé, moltes gràcies, Miquel, moltes gràcies, Issa, i moltes gràcies, Arturo. Com us havia dit, l'acte d'aquesta tarda prometia, perquè, clar, és important que mos facin preguntes. Jo crec que estem tan habituats en el model que tenim que probablement si hem fracassat o si no hem tingut prou èxit, anem a dir-ho en positiu, si no hem tingut prou èxit en les polítiques d'habitatge i en les polítiques de creixement en general, o de limitació d'aquest creixement, és que probablement no ens hem fet els plantejaments adequats, no ens hem fet les preguntes adequades. Jo crec que és important que hi pensem en això. Dit això, obrim un torn d'intervencions perquè tots els ponents que teniu aquí i moltes d'altres persones que són en el públic han de partir, companys de Més per Mallorca, Més per Menorca, han de partir i per tant jo us agrairia que aixequeu-se amb les persones que vulgueu fer alguna intervenció, alguna pregunta i que intentem ser breus en les preguntes i fins i tot també en les respostes en la mesura que es pugui. Per tant, endavant. Vinga, Maurici. Partint de dues premisses que per jo són molt clares. Límits territorials d'Eivissa, ja els hem superat, no podem construir més. Segona, hi ha molt de parc immobiliari sense ocupar, tant en estiu, però sobretot en hivern, però hi ha molt de parc immobiliari que no està ocupat tot l'any. Partint d'aquestes dues premisses, a qualsevol persona li vull demanar exemples de bones pràctiques d'algunes administracions que hagin aconseguit que aquest parc immobiliari ja construït passi en el mercat de lloguer i per tant l'habitatge social deixi de ser ja presoner de fer habitatge nou. Jo no sóc una gran coneixedora de gestions polítiques, el que sí que te puc dir és que, clar, a part del turisme, nosaltres també vivim de la construcció, que és un altre sector que tampoc s'enxerra gaire i jo crec que està clara la relació. Parc immobiliari buit, sí, i de fet amb el cens de 2011, que de fet estem esperant encara el cens de 2021, que ja s'ha fet, només que queda publicar-ho, no és una tasca senzilla, però s'ha de publicar ja i ja hauria d'estar aquí, de fet. Clar, Balears és una de les comunitats autònomes que té més, no només Eivissa, Balears sencera, més habitatge buit. Jo també me faig la mateixa pregunta, però clar, també hem de pensar que des de l'any 2008 fins a l'any 2014, que s'ubica, diguéssim, aquests anys de crisi econòmica, una de les vies de sortida va ser la reinvenció de la immobiliària. Per tant, clar, jo també me demano quines bones pràctiques, però clar, també hem d'entendre que moltes vegades la gestió política està una mica... No és fàcil, atacar, o no diria la paraula atacar perquè atacar no m'agrada, però sí com abordar aquest problema, imbrincant-se en un mercat que realment ho ha de fer, perquè al final som una societat que té aquestes dues peces, entre moltes altres. Crec que la tercera peça important també va cap aquí, va cap a les bones pràctiques del tercer sector, que crec que ahí sí que podemos encontrar muchos más ejemplos de buenas prácticas. Però clar, també te diria això, també hem de tenir en compte quina va ser la via de sortir de la crisi anterior, la reinvenció del mercat immobiliari, per dues vies, a més, el lloguer turístic, que per això estem xerrant del que estem xerrant, i també per els fons d'inversió. Clar, són grandes depredadores, i aquí també m'agradaria fer un apunt, i ja con esto me paso el micro. También hemos dado, ahora he dicho que estos grandes depredadores de los fondos de inversión, ¿vale? Pero
també s'apropi, y aquí creo que por ahí creo que te doy te lanzo una facilidad de tema, però no lo sé. Hi ha molt d'habitatge buit que no està en mans de fons d'inversió, que està en mans de persones particulars, que també tenen por, i aquí conec també el que deies una mica tu, aquest canvi de mentalitat, no només un canvi de model, que per cert també m'agradaria, i con esto ja sé, os juro que me callo, però un canvi de model, a vegades aplaudim, jo la primera, un canvi de model econòmic, però també hem de pensar que la gran majoria de població obrera, treballadora, viu del turisme. Per tant, fer aquest convit a canviar de model econòmic, jo la primera que ho aplaudeix, però alerta com aplaudim, perquè si no ho fem amb un acompanyament, amb un foment d'una formació i de prometre a aquesta gent que pot sortir a cercar feina en un lloc que no sigui el turisme, ho han de fer bé, perquè pensam que la gran massa treballadora viu d'això. I el canvi de mentalitat també amb l'incentivació de la gent particular de que posi la seva vivenda a lloguer. Y aquí yo creo que hablar de la vivienda incentivada, ¿no? Más o menos. Sí, a ver, yo quería hacer un apunte sobre todo sobre vivienda vacía. Al final no es que haya grandes ejemplos de buenas prácticas, muchas diferencias entre comunidades autónomas, es un problema muy estructural en España. Pero, por ejemplo, en la ley que está ahora en proceso, la Ley de Derecho a la vivienda vacía con más de 2 años sin causa justificada se castiga con la subida del IBI del 50 al 150%. Yo entiendo que tiene que haber una penalización para vivienda vacía. Entiendo que no es una práctica generalizada esta penalización, pero que sería una buena práctica si se lleva a cabo, porque es realmente sangrante que haya... esto para propietarios con más de 4 inmuebles. Disculpad el matiz, que es importante. Pero evidentemente esto sanciona a grandes tenedores que estén especulando y tengan viviendas vacías esperando a tener un rédito económico cuando hay la necesidad de vivienda que hay en este país. Entonces, por hacer ese apunte. Aprofito per posar una falca. Si del que jo he dit s'ha entès o s'ha pogut suggerir que pretén que les Balears canviïn i abandonin el turisme, res més lluny de la meva idea. Jo penso que Menorca pot fer alguna cosa que no sigui turística. Mallorca pot fer alguna cosa que no pot ser turística, no gaires. Eivissa no pot fer cap més. Eivissa viurà del turisme sempre que puguem imaginar. Però això no és ni bo ni dolent, es pot viure molt bé del turisme. Vull dir, una cosa és canviar el model turístic, anar a més qualitat, i una altra cosa és pensar-se que podem aquí fabricar xips perquè no en fabricarem. Aquí ens dedicarem al turisme, i això, insisteixo, no és ni bo ni dolent. Tancada aquesta falca, a veure, jo el que primer crec que és important mirar les dades. Colau va arribar a l'Ajuntament de Barcelona fent aquest discurs que hi havia un dels grans problemes de l'habitatge a Barcelona eren els habitatges buits. I llavors ella, que evidentment no té cap simpatia pels tenidors, ni pels financers, ni per tota aquesta gent, van fer l'estadística, van descobrir que a Barcelona hi havia un 1,2% d'habitatges buits. 1,2%. Si vas a mirar són molts, però no és el problema. Llavors jo no sé a Eivissa què passa, però crec que seria important basar-se en dades certes que no les conec. Sé que a Molins de Rei, que també van fer el mateix anàlisi, allà van trobar que era el 0,4% d'habitatges buits, és a dir que sembla, els dos indicis que tenim són que allà no n'hi ha. A partir d'aquí, fenya rai, perquè quan el propietari no vol llogar, escolti, fenya rai. El que estaria molt bé seria l'IBI, per això seria un canvi de mentalitat fiscal molt gran. A França, per exemple, els ajuntaments tenen poc interès en la construcció, perquè la llicència de construcció els hi dona poc, i en canvi tenen molt d'interès en la cosa construïda, perquè l'IBI és molt alt i per tant ells viuen de l'IBI. Aquí, desgraciadament, els ajuntaments viuen molt de les llicències, la qual cosa és perversa, perquè el que volen és que es construeixi, perquè això els hi reporta uns ingressos a curt termini. Després els crea molts problemes, perquè tot allò s'ha d'il·luminar, s'ha de netejar, s'ha de conduir amb les clavegueres, etc. Però de moment, l'alcalde, podríem dir, pressionat, té molt d'interès a construir. Això, insisteixo, és pervers.
Sí, jo volia preguntar, seguint amb aquest tema dels habitatges buits, què penseu de les segones residències? Perquè estem parlant dels habitatges buits que no estan posats al mercat de lloguer, estem parlant de les llicències turístiques, però no estem parlant que d'alguna manera està vinculat al turisme, perquè almenys aquí a Eivissa la marca Eivissa s'ha creat perquè vingui gent, però també perquè moltes persones es construeixen la seva casa com a segona residència. Llavors, què penseu de tot aquest parc d'habitatges que és segona residència i que no està completament buit, però s'utilitza un mes a l'any? És que hi ha coses que no tenen solució, aquestes coses no tenen solució. Clar, la gent li fa il·lusió tenir una casa a Eivissa i quan hi va 4 setmanes a l'any, no? Una setmaneta a Setmana Santa, 3 setmanes a l'agost. Això insisteixo, jo penso que hauria d'estar no penalitzat, que hauria de tenir un IBI. Probablement l'IBI hauria de ser molt elevat i en canvi amb desgravacions per la persona que ocupa la seva primera residència. Jo penso que això seria una bona mesura, però això està molt lluny de la mentalitat de les classes polítiques espanyoles. L'IBI, pensem que la Thatcher va caure perquè va pretendre pujar l'IBI amb aquest raonament. Jo penso que aquest tema té mala solució, perquè tu diràs, home, hi ha molt habitatge buit, sí, però a l'agost no. Clar, i tu quan el necessites a l'agost? Sí, jo estic també d'acord amb en Miquel de lo que està apuntant, però també aniria un poc alerta, perquè a vegades posar això en el debat públic, hi ha molta gent, ho diria així, normalitzada, no? Diguéssim, que té una segona residència i que no per això està o se la pot categoritzar d'especuladora o de depredadora o de... que també crec que això pot anar a la contra, ja que estem xerrant des de l'àmbit polític, crec que també pot anar una mica a la contra. No? Vull dir, jo crec que el problema de la segona residència comença a ser un problema, ja l'he puesto al principi de la frase, o sigui que és un problema, comença a ser realment un problema en el moment en què l'habitatge tampoc està, el seu accés o el seu manteniment està garantit per a una gran part de la població. Si tu aquesta part la tens coberta, bueno, al final, vull dir, estic d'acord, crec que no té una solució gens fàcil, però crec que no posaria el focus del problema aquí. Ja i ho és, igualment, i podríem debatre moltes hores de si fa falta tenir una segona residència o si me fa ganes tenir una residència a Bali, perquè nosaltres xerram d'Eivissa, però també som gentrificadores en altres puestos a vegades i turistificadores a altres puestos, no? I anem massificant allò que tampoc coneixem. Vull dir que al final posaria molt alerta amb apuntar a vegades hi ha un mal, hi ha un problema, però dins d'aquest problema jo crec que hi ha figures molt més perilloses que la segona residència, sense dir que sigui un problema, evidentment, però crec que si atacam el problema principal, que és que la gent no hi accedeix, o quan accedeix no és gens digna, que també insisteix que per aquí també la pobresa, cantidad de gente que lo hablábamos antes, ¿no? Cantidad de gente que una vegada que té la seva vivenda assegurada o garantida, els seus nivells primer de pobresa i de més, però també d'angoixa, no? I d'angúnia que te genera el fet de no tenir un habitatge assegurat, el manco. Se acabarían d'un plumazo, però quanta gent, és impressionant, és que no vos feu una idea, perquè si tenim en ment aquesta figura, és que les figures són peligroses, la figura de l'exclusió residencial, una persona amb uns cartons en el carrer, sí, però no és l'únic. La figura de la segunda residència, el capitalista con el monopoli, no? Con el bombín, hi ha aquesta figura, però no és única i no és... Crec que aniria... però està superben assenyalat, realment és un problema. Ara, què fer? Jo primer atacaria el problema principal y pasa por los grandes tenedores, los fondos de inversión y insisteix, una cultura de mala i de molt poca confiança. Los discursos de l'ocupació no ajuden tampoc, no? I són discursos que comencen a dir pues, potser m'estim més tenir la casa tancada i no anar mai o anar un pic l'any. Creo que por aquí... Bueno, no sé si...
tot cas es posa de relleu que aquesta problemàtica té moltes cares, moltes dimensions, i que no es pot fer una anàlisi senzilla ni fàcil, ni s'ha de fer de més. No, és al revés, jo convido a posar recursos a la recerca, perquè és que realment no és fàcil, no és dir ocupes el problema segona residència, el problema fons d'inversió, no, és que el problema és un doedro, saps? Amb un munt de cares. Aitor. Sí, jo crec, resumint el problema, per allò, jo crec que és la mercantilització de l'ús de l'habitatge. És aquest. Aleshores, recollint la pregunta que feia en Maurici, és a dir, què es pot fer o com es pot canviar, no? I jo crec respecte a la necessitat de si són necessàries els habitatges de protecció oficial. No són necessàries perquè n'hi ha habitatge de sobre a totes les Balears. A Balears hi ha 70.000 habitatges buits, que ja es diu pronta, 70.000 habitatges buits, i aleshores no són necessàries, però es necessiten. I per què es necessiten? M'explico. Es necessiten perquè no n'hi ha polítiques de veritat que ataquin al problema que n'hi ha, que és l'habitatge buit i l'ús turístic, la mercantilització turística de l'habitatge. Aleshores, respecte a l'habitatge buit o a l'habitatge de protecció oficial, és veritat que s'ha obert la porta a la gestió privada dels habitatges públics, peligrosa si està en mans de constructores. Aquesta gestió ha d'estar en mans del tercer sector. Però per a combatre tot això fan falta aquestes dades. Aquestes dades es poden agafar fent feina. Es fa feina, es sap què passa amb l'habitatge en cada lloc, en cada ciutat, en cada comunitat autònoma i s'actua sobre ells, sobre els habitatges buits i sobre els habitatges que estan dedicats a un lloguer turístic il·legal. Jo crec que és el que s'ha de fer, és a dir, polítiques que de veritat lluiten contra això. I, per exemple, el lluitar contra l'habitatge turístic il·legal no s'està fent. Es diu que es fa, però és mentida. No s'ataca de veritat. Però no s'ataca de veritat per què? Perquè jo crec que aquí a Eivissa jo crec que en molts de llocs de Balears, però bueno, a Eivissa perquè no estan en mans de grans especuladors. Estan en mans... Disculpa'm, Aitor, Sí, disculpa'm. No, just és perquè n'Arturo ha de partir, té un vol a Madrid i per tant li hem d'agrair la seva participació i assistència. Gràcies a vosaltres. Ya sabemos dónde encontrarte. Gracias. Bueno, perdó, seré breu ja. Sí. No estan en mans de grans especuladors, ni fons d'inversió, ni el senyor amb el puro, ni la senyora amb el collar de perles. Val? Estem en una microespeculació que està en l'imaginari col·lectiu, que deia ell, de que s'ha d'especular amb els dos habitatges que tinc i es trec molt més d'inversió o molt més de beneficis si el lloguer turístic en compte de llogar-lo a l'any anual. Intervé molt lo de la por també. Aleshores, jo crec, Maurici, que el que s'ha de fer és pressionar per a que d'una vegada per totes la gent que políticament té por a ficar-se amb aquesta economia que n'hi ha generalitzada del lloguer turístic, al voltant del lloguer turístic, per a que comença a posar-se de veritat les sancions i les formes de traslladar aquest lloguer turístic i els habitatges buits cap al lloguer anual. S'ha d'incentivar d'una manera coercitiva o d'una manera proactiva respecte als habitatges buits. I jo crec que, Miguel, que no és veritat. No construirem, aquí no fabricarem xips, però sí que es pot canviar una mica o diversificar una mica el model productiu amb una economia del coneixement. Jo crec que s'ha de fer molta de feina, no és ràpida. No fabricarem cadires, no fabricarem xips, però sí jo crec que treballant o fent feina en una economia del coneixement es pot canviar a poc a poc. I és veritat que s'ha de canviar l'imaginari col·lectiu i vull fer una reflexió. Jo crec que Eivissa està en un moment idoni per fer-ho. Per què? Perquè per el problema de l'habitatge, de tots els problemes que hem vist respecte al turisme i el benefici que té el turisme i tal, la gent ja comença a percebre la massificació turística com un problema per a les seves famílies,
per als seves filles que no van a poder viure aquí perquè ja estem veient com la gent se va anant de la illa. Se van anant de la illa perquè no pot viure, però se'n van gent col·lega, se'n van col·legues. No, és que jo me'n vaig a València perquè som més ric. Amb els mateixos sous, el que has dit, a València, funcionaris mateixos, que amb els mateixos sous d'aquí, amb el salari d'aquí, viuen molt millor a València, a Teruel. Aleshores, jo crec que el que s'ha d'intentar combatre és això. I jo crec que aquest clic de l'habitatge que està afectant ja la societat d'aquí és el que ja permet discursos que fins i tot els hotelers estan acceptant, perquè jo ho dic perquè en algunes reunions que he tingut amb ells no ho diran públicament, però al final acaben acceptant que la massificació els està perjudicant a ells mateixos i als seus negocis. Per què? Perquè hi ha vacances de serveis, perquè la neteja, perquè els taxis, perquè la sanitat, perquè tota aquesta massificació ells comencen a percebir-ho com un problema per als seus negocis. Aleshores, jo crec que estem en un moment adient per a dir capacitat de càrrega de la illa, fins a on podem arribar, i no tan sols de cotxes, sinó ja de persones, i crec que estem a Eivissa en un moment de poder plantejar-lo, si no un decreixement, perquè la gent dirà decreixement, no sé què, no sé quants, bé, però bueno, podem parlar de tendència zero, saps? Un creixement de tendència zero, i així estem parlant del mateix i almenys no assustem a la gent. Aleshores, sí, perdó, ja està. Hem d'anar abreviant, Aitor, jo t'agrairia per si hi ha alguna persona que vol formular alguna pregunta. Jo tinc una molt ràpida en relació amb l'habitatge. D'acord. Que uno s'emociona. Sí, molt ràpidament. Va més dirigida a Meissa simplement perquè coneix més la realitat de Balears, però també en Miquel s'hi pot... Jo vaig veure una dada fa poc que em va sorprendre molt, la veritat, i és que Menorca, malgrat que té més habitatge turístic que Eivissa, té uns preus del lloguer molt més baixos. I jo quan, de fet, les dades parlava que des de els anys de pandèmia, del 2019 al 2020, aquest habitatge vacacional havia crescut molt, evidentment perquè hi havia molts de turistes que possiblement no volien anar a hotels. Clar, jo sempre relacionava Airbnb, gentrificació, pujada de preus, no només a Eivissa, no només a Mallorca, també a Barcelona, Madrid, etc. No sé si hi ha dades d'això o teniu alguna resposta. Faig un comentari així que recull una mica les dues coses. Primer, jo sí que estic d'acord molt breument perquè has dit tantes coses que al final dic, bueno, què destaco de tot això? Però sí que destacaria que, i això també és una reflexió més antropològica, que no tant de dades i estadístiques i de més, però també hi ha un discurs que tampoc podem oblidar, que és que, i a més, segur que coneixem algú o nosaltres mateixes les hem sentit alguna vegada, dites per nosaltres mateixes, que dius, he estado en tal sitio de vacaciones, pero hemos huido de la massificación, no, nosaltres hem intentat fer, perquè a ningú li agrada al final estar en aquella foto de calor d'esmoro. I jo crec que aquesta també és una tendència que, ja dic, és una reflexió molt més antropològica, no hi ha res que ho reculli encara, crec que hi haurà, però jo crec que aquesta també és una cosa, no? Jo tampoc asseguraria que aquest model sigui per sempre més, no? De fet, es vera, y además siendo muy franca con los datos, porque es verdad que lo que estic a punt de dir atañe a la realitat de Balears, però a Balears ha crescut un munt la quantitat de gent que, y además está recogido en la encuesta de condiciones de vida del INE. La pregunta es, ¿se puede permitir usted una semana de vacaciones al año? Aquesta pregunta, juntament amb la de tenir un cotxe privat propi, ha crescut un munt de gent, un munt de percentatge de gent que no s'ho pot permetre, ni un cotxe ni vacances. Dos emblemes, diguéssim, de la societat de consum del segle XX. Ja no ens podem permetre això. Per tant, siendo franca, perquè ho estic dient de Balears, jo no sé, evidentment sempre arribarà gent, però aquestes dues coses, la inflació, cada vegada som més pobres i a damunt cada vegada ens agrada menys anar a Benidorm, per dir-ho de qualque manera, digo Benidorm, com podria dir Ibiza, com podria dir Mallorca, crec que també juga un paper. Ara,
insisteix, no ho puc dir amb dades perquè és una reflexió antropològica i a més, tengo que decirlo, és la meva reflexió, també voy a ser muy sincera, no l'estic cogiendo de ningún libro, però crec que és una... Gràcies. És una realitat que crec que també l'hem de tenir en compte. Responent a la pregunta de si... Clar, Menorca també ha protegit molt més. És vera que té mucha... perdona, però també posam a Menorca com la creme de la creme dentro de les Baleares, però a Menorca, precisament Ciutadella, té un problema molt greu d'habitatge només d'octubre a abril. I ja sabeu que passa d'abril a octubre. Vull dir que és vera que el preu és més baixa, és vera que també ha protegit molt més. Ara, aquesta tendència de Menorca com la super isla de la protecció també s'està canviant. Vull dir que avui ens ho deia unes entrevistades, perquè també presento la investigació que hacemos, ¿no? Des de SOCIP, i estem estudiant justament aquesta relació de pobresa i habitatge, i unes persones que entrevistàvem mos ho deien. Mos deien, Ibiza és la semilla, però s'estan ibicencando, no? La resta d'illes també, no? Però sí, és curiós i jo diria que aquestes són de les dues coses que te contestaria. Però si vols fer qualsevol pregunta, pot dirigir qualsevol pregunta que tinguis a SOCIP, osib.wip.cat. Jo, les moltes coses que s'han dit, a veure, una cosa que he apuntat. A veure, vostè ha dit que hi ha 70.000 habitatges buits a les Balears. És una xifra que em sembla bàrbara, bàrbara. Jo crec que s'hauria de comprovar si realment són habitatges buits en el lloc adequat i en el moment adequat. 31.255, però el censo del 2011, hem d'esperar, per això deia que... Però escolti, però a veure, a Balears ja no arriba a 600.000 habitatges. Si 70.000 estan buits, no sé, escolti, jo no sé, em sorprèn moltíssim, no sé què fan, Si és propietat d'un senyor que és de Madrid o de Barcelona o de no sé on i que té una residència buida, clar, això no és un habitatge buit. Això no és un habitatge buit, això és una altra cosa, Això és una altra cosa, clar. Per tant, no sé, jo em sobta tant aquesta xifra que bueno, no sé, suggeriria que es comprovés, no? La segona cosa, el tema de la mercantilització del dret a l'habitatge. Efectivament, el dret a l'habitatge és un dret constitucional, però en canvi, a l'hora de la veritat, el tractem com un mercat. Això és veritat, això és veritat. I és un problema, sens dubte, i hi ha molts mals que venen d'aquí. Però vostè pensi en el següent. Imaginem que això és una economia socialista i que tot l'habitatge és de propietat pública. Propietat del Consell Insular, de l'Ajuntament o de qui vulgui. Però vostè té cada any més i més turistes que venen. Vostè tindria un problema d'habitatge de cavall, el mateix problema d'habitatge que ara. Cuidado. Jo per això dic, el tractament legal és una cosa, però el primer que hem de veure és les xifres. Si vostè tenen un model de creixement que es basa en que cada vegada vingui més gent a lleure i gent a servir-los, vostè tindrà un problema d'habitatge. Ja està. Vull dir que és una idea que em sembla que és important tenir-la. Tercera cosa, home, jo m'he atrevit a dir, i ho reafirmo, que Eivissa viurà del turisme. I em penso que s'ha de treballar amb aquesta hipòtesi. Que s'ha d'intentar viure també d'una altra cosa? Home, sens dubte, sempre, perquè tenir tots els ous en una mateixa cistella sempre és dolent, però les probabilitats d'èxit són petites. L'economia del coneixement, teòricament, hi havia aquell llibre del Friedman i companyia, que deien que el món és pla i que tot s'allargaria perquè amb les telecomunicacions tothom podria viure a la muntanya però treballar a Nova York. Escolti, no és el que està passant. El que està passant és que tothom vol viure a Manhattan, tothom vol viure a Londres, tothom vol viure a Frankfurt, tothom vol viure a Múnich. És a dir, les ciutats exitoses cada vegada tenen més densitat de gent del coneixement i les ciutats que no són exitoses cada vegada tenen menys gent del coneixement. No sabem què passarà d'aquí 10 anys o 20 anys, però ara el que està passant és el contrari. El tema de l'habitatge compartit i les dades d'Airbnb, que s'ha preguntat per aquí, jo crec que un dels grans problemes és l'habitatge compartit, per descomptat. És un dels grans problemes, siguem clars. Les Balears eren líders en renda per càpita a Espanya, mentre el seu model vacacional era hoteler.
entre altres coses perquè els hotelers tenen uns treballadors que estan en nòmina, que estan subjectes a conveni, que tenen uns drets, etc. I la resta és la selva. Tot això amb les degudes matisacions que s'han de fer, etc. És a dir, crec que és un problema. Ara, dades no n'hi ha, perquè clar, és un mercat semiclandestí, hi ha molt article pagat, en el fons, per Airbnb, per demostrar que en realitat les sensibilitats, etc. Però el sentit comú diu, escolta, que cada habitació que es lloga per un turista no es lloga per un altre, això és de sentit comú, no? Però realment dades no en tenim. I jo voldria acabar fent referència a una cosa que s'ha dit, amb una cosa optimista, perquè aquí estem parlant de problemes. Però en realitat, escolti, això, tenim tots els asos els tenim a les mans. Tots els asos els tenim a les mans. En primer lloc, perquè efectivament el canvi de mentalitat ja s'està donant. I s'ha dit, hi ha alguns hotelers que ja, efectivament, els hotelers més lúcids ja ho estan dient, hem de canviar de model, hem d'anar a un model diferent, etc. És a dir, cuidado, ja s'està produint i per tant la onada ja està començant a créixer i això és el més important. I la segona cosa, el que no faltaran seran diners, que això és molt important, és molt important. Les coses prenen temps, però prenen diners. I diners, o doblers, com diuen vostès, aquí això no faltarà, no faltarà. Un servidor, l'única cosa bona que ha fet l'Ajuntament de Barcelona és promoure la creació d'un recàrrec a l'impost turístic de la Generalitat. La Generalitat té un impost a les estades en establiments turístics que era entre 1 i 3,5 euros. Pensions, 1 euro, hotels de 5 estrelles, 3,5 euros. L'Ajuntament de Barcelona va dir, vam acordar, de dir, escolti, farem un recàrrec turístic horitzontal, igual per tothom, de 4 euros. O sigui que més que doblava el més alt de la Generalitat de Catalunya. Home, no s'ha implantat encara, perquè això de la pandèmia ens va destarotar, no? Però aquí no ha passat res, No ha passat ni passarà res, Ni passarà res, perquè quan es va posar l'impost turístic de la Generalitat també es va dir que, no va passar res. Vostè mira les estadístiques de creixement del nombre de turistes a Barcelona i no es nota en aquell moment. Per tant, doblers no en faltaran. I, home, amb això es tenen moltes cartes, moltes cartes. Vostè s'ha dit abans, tu has dit, aquí falta ambició. Tu has dit, falten idees i falta ambició. I les Balears, escolti, és que tenen totes les cartes per ser un dels llocs més rics d'Europa. Perquè ho tenen. Tenen un munt de gent que està picant a la porta, vull venir. Doncs ja està. No serà fàcil, perquè home, quan es porten unes quantes generacions fent una cosa, no pots canviar-ho d'un dia per l'altre, no? Però les idees hi són, els diners hi seran, els aliats també hi són, i jo crec que em penso que en aquest sentit s'ha de ser optimista, molt optimista. Sí, tens una pregunta o no? Tenim... Vicent, sí, per favor, sí. Tenim taxi, doncs despedir-me de tothom. M'estic passant fatal per això. Per en Miquel, han dit que a la llei d'habitatge els 3 temes que per les Illes Balears són importants són 3 temes que estan bloquejant, que és limitar el creixement del preu de lloguer, el fet de declarar zones tensionades i el fet que els habitatges de la Sareb passin a ser habitatges socials. Com a economista, perquè com a ambientòleg ens costa entendre això. Si la Sareb la varen rescatar i és un banc dolent, fet amb els béns públics per rescatar els bancs, com és que aquests habitatges directament no s'empleen per això? Si la Sareb ja ha venut tot el millor que tenia. Ara m'obliga a defensar el dolent de la pel·lícula, no? Que és, això no hi ha dret, home, no hi ha dret. Clar, què et diria un economista? Et diria, home, clar, no hem de rescatar la banca, però clar, aquests actius, si els podem vendre bé, doncs reduiran la factura al pobre contribuent i per tant hem de procurar vendre-ho de la millor manera possible. En canvi, si ara dius que fem vivenda social, doncs això serà més baratet, etc. És això el que vols que et digui? Podria dir-ho.
Hem d'acomiadar Naïssa, Nadal, moltes gràcies. Bé, també vull saludar en David Abril, que venien junts a fer feina per l'Observatori Social de les Illes Balears, que aprofit per reivindicar, perquè ells no ho han fet perquè són molt modests, no? Però jo crec que l'hem de reivindicar perquè aquest observatori està fent una feina excel·lent, té una projecció molt important i ens aportarà dades. Per tant, tots els que estan interessats en habitatge teniu la possibilitat de consultar el darrer butlletí que ells hi han penjat en el web i que precisament és un monogràfic sobre habitatge. Els d'aquests estan molt subratllat, però està sense subratllar. Perfecte. I els gràfics se veuen molt bé. Gràcies. I quan tenim la publicació ho direm. Gràcies. Gràcies, guapa. Vagi molt bé. Jo crec que aquí dam per tancat avui, no? Perfecte. Gràcies a tots.